Hola, benvinguts a tots, benvingudes a totes a una nova emissió del nostre programa Converses al Cercle, en aquest cas el número 16. Continuem amb la ronda d'entrevistes amb representants d'entitats i col·legis professionals en els que intentem recollir el paper de la dona en els diferents àmbits professionals i les seves problemàtiques específiques. Avui tenim amb nosaltres una associada del Cercle, la Rosa Ramos, que és directora general d'Aratex, Còndor, que ho coneixereu més tots per la marca, i presidenta de l'Associació Catalana de Tèxtil i Moda. No vull dir-ho malament. No, és Associació Catalana del Tèxtil i la Moda, i nosaltres diem com a clúster Tèxtil i Moda a Catalunya, perquè realment el que hem fet a nivell associatiu és un clúster català amb tots els àmbits del tèxtil i la moda. Vull dir, no només la moda, sinó que també hi ha part de tèxtil que no és necessàriament tot moda. Gràcies per l'aclaració, Roser. Gràcies per acompanyar-nos i benvinguda. Gràcies. Explica'ns una miqueta més què és aquesta associació, aquest clúster, i amb quins objectius es va crear la vostra entitat, perquè ara no fa ni un any que... No, a l'octubre, a finals d'octubre farà un any. Sí que és veritat que el projecte es cou a partir de primers de l'any passat, del 2011, amb una quantitat petita, relativament petita, d'empreses catalanes, totes elles, del sector tèxtil i també del sector tèxtil-moda. En total érem 14 empreses, amb certes inquietuds. Nosaltres aquí a Catalunya no teníem una representació a nivell associativa com s'havia tingut antigament, que hi havia hagut el Gremi d'Indústria de la Confecció. Tot això va desaparèixer, i per tant les associacions que hi havia a nivell patronal i de més eren associacions que sempre depenien de l'Estat, o sigui de Madrid, no? Com era el FEDECON, que és la Federació de la Confecció, o l'Agrupació Espanyola de Generador Punt, que té la seu aquí i d'on nosaltres hi anem bastant de la mà, sí, perquè compartim la seu aquí a la Diagonal, i que també era, lògicament, també era d'àmbit estatal, no? Aleshores ens trobàvem, aquest grup d'empreses, no? Ens trobàvem, i altres empreses que no van ser fundadores, però sí que tenien les mateixes inquietuds que no teníem, diguéssim, una representació aquí a casa nostra, a Catalunya, no? Per poder anar a parlar i per poder demanar i per poder ajudar d'alguna manera a lo que seria el nostre país, Catalunya, i també d'alguna manera els nostres polítics, no? I a partir d'aquí es comença a coure la idea, ho fem, com ho fem, no és el millor moment, estem en crisi ja profunda, no ens faran cas, i bé, la primera gran reacció, diguéssim, en el moment que ho fem, i si són pocs doncs ja en vindran més amb el temps, i la primera bona reacció va ser posar-nos en contacte amb presidència, demanar-li al president Mas si ens podia, diguéssim, batejar en l'acte d'inauguració que el vam fer a l'auditori del CCB, i va dir que sí, i ell ens va donar aquell bateig de sortida, i amb molta il·lusió, moltes ganes de que tiréssim endavant. Molt bé. I quines activitats o serveis oferiu des de la vostra entitat? Bé, nosaltres, en principi, els serveis i les coses que nosaltres fem serien una mica les que formen part de qualsevol associació, no? Ajudem a la formació, assessorem en temes laborals, en temes legals, de normatives que van sortint, que van entrant dintre de la normativa europea i que ens cauen també lògicament a Espanya. És a dir, més o menys una mica en general el que fem totes les associacions, no? Donar un assessorament al soci. Ara en aquest moment ja som 96 empreses, vull dir, encara no ha fet un any, a pesar de la crisi, doncs la gent ens ha fet molta confiança, i el que hem volgut fer és ser diferent, o sigui, fer una cosa diferent, no fer el que fa tothom, perquè ja és un model que entra dintre de molts temes associatius i de moltes associacions potser més grans, Pimes, Foment, Pimec, etc. Llavors, la nostra idea és, diguéssim, intentar fer una mica de traje a mida, saber exactament quines són les inquietuds de les empreses, particularment, una a una, individualment, i aleshores juntar aquestes sinergies que hi són
de les necessitats que tinguin les empreses. El teixit industrial o comercial del tèxtil i de moda a Catalunya són moltes empreses encara, gràcies a Déu n'hi ha moltes, moltes han tancat, però encara són moltes, i moltes són pimes, moltes empreses són pimes. Aleshores són empreses de menys de 50 treballadors. Per si mateixes és molt difícil que emprenguin reptes més o menys importants o de calibre, no? Llavors nosaltres el que fem és amb el director executiu, que és en David Garcia, la Susana Barosain, que també l'ajuda, doncs és fer exactament saber quines són les necessitats de cada empresa, ajuntar aquestes empreses les unes amb les altres. Escolteu, vosaltres teniu la mateixa necessitat, una sola serà molt difícil, però escolta, i si us ajunteu 4 o 5? Hem muntat una plataforma per vendre a Xina, que ja està funcionant, i ja hi ha 5 empreses i cua de més empreses que volen participar per intentar vendre a Xina, amb una persona, una catalana que tenim a Hong Kong i que se n'en cuida, la Núria Ramon. Estem treballant amb una plataforma també més difícil a Brasil, també pel mateix. Ens passem informació, ens ajudem en molts aspectes, no? A nivell de buscar la forma de treballar cada vegada més dintre de Catalunya i per nosaltres, o sigui, hi havia fa un temps enrere tothom deia que aquí ja no es podia fer res en el món tèxtil, havien desaparegut les empreses, ja no hi havia teixit industrial, ja no hi havia gent que sabia l'ofici, se n'havien anat dispersant, no? I la veritat és que s'està recuperant. Petites empreses estan sorgint a partir de la necessitat imperiosa de buscar feina de qualsevol cosa, no? I trobem senyores grans que saben cosir, que saben de patronatge, que saben l'ofici i que estan muntant petits nuclis per ajudar a les empreses que industrialment potser no estan del tot preparades, no? I està tornant poquet a poquet, molt lentament, però està tornant també bastant la indústria. Intentem que torni la indústria a casa nostra, no? Que d'altra banda Catalunya té una llarga experiència en el món tèxtil, no? Vull dir, som pioners amb la indústria, amb el disseny, amb el patronatge i amb la qualitat, que això és molt important. Molt bé, Roser, doncs si et sembla fem una pausa per publicitat i tornem de seguida. Molt bé. Entiendo a mi padre cuando quería pasar más tiempo conmigo. En La Caixa seguimos creyendo que estar a tu lado nos llevará muy lejos. Ayer, hoy y siempre. Nuestros valores no cambian. La Caixa, tú eres la estrella. Fer que les coses siguin possibles. Això és Actitud Blava. Endesa, llum, gas, persones. Bé, ja hem tornat, això passa molt ràpid, com sempre. Doncs continuem amb la Roser Ramos. Podríem preguntar-te quines dificultats teniu amb l'actual crisi amb el vostre sector? Actualment moltes dificultats, moltes, no? Ara mateix, perquè jo soc persona dintre de la meva empresa, la que dirigeixo, i dintre de l'associació exactament igual, és a dir, de mirar el present i el futur. Vull dir, el que va passar l'any passat està i ja no ho arreglarem, no? Ara mateix, quin és el problema? El problema és el problema de consum. Hem arribat a un punt de que la classe mitja està
està molt castigada per tots els augments d'impostos, etc. Ara al setembre tindrem l'augment de l'IVA. Clar, tot és molt més car i fa molt de temps que no s'apugen els sous, per dir-ho d'alguna manera, no? Llavors clar, es va minvant tot el poder adquisitiu de la classe mitjana, que al final sempre és la classe mitjana, sempre és la que ens dona feina a la majoria, no? A les empreses que estem fabricant o produint industrialment un producte de tipus mig-alt. En el cas de Còndor és un producte mig-alt, no és un producte baix, però tampoc és un producte de luxe, no? I llavors correm el risc de que si això segueix així durant molt de temps o es vendrà producte molt barat, que és el que ja estem començant a veure, grans cadenes de distribució que venen d'arreu venent a uns preus increïbles, o també estan funcionant molt bé els productes de luxe, no? Que veiem que marques també tant nacionals com marques estrangeres que venen aquí i s'instal·len en aquestes botigues meravelloses, doncs també estan funcionant molt bé. Això ens fa pensar de que si no ho arreglem, si no intentem arreglar-ho i demanem que els que estan al poder i que ho tindrien que poder arreglar, que es busqui una solució ràpida, perquè si no ens quedarem en un país de rics i pobres, no? I la classe mitja desapareixerà, i això és un gran risc per Espanya i per Europa, per tot el que seria el nostre continent, no? Clar, al baixar el consum la gent té menys diners, evidentment, per gastar, se n'està més, té unes primeres necessitats molt més imperioses que no al món, possiblement, de la moda o de la roba en general, del calçat, etc. I parlis amb qui parlis, és igual un sector que un altre, des de les perruqueries, passant a les farmàcies, també es queixen de que venen menys productes, no de farmàcia, no de farmacologia, sinó productes de dietes que a l'estiu és habitual, també se'ls ha baixat. És a dir, tothom s'està queixant, tothom es queixa del mateix, de la baixada de consum. Clar, això és un cercle tancat, o sigui, si el consum baixa, les botigues compraran menys productes dels que sigui. Si compren menys productes, les empreses, els fabricants o les persones que compren fora, les empreses que compren fora i després comercialitzen, també fabricarem menys i comprarem menys. En el cas nostre, el cas de Còndor, no? Si nosaltres venem menys, doncs comprarem menys fil, comprarem menys teixits, comprarem menys fornitura, i el senyor de la fornitura comprarà menys cartó, comprarà menys etc. És un cercle que no s'acaba. Vull dir, aquest és el gran problema que tenim, que si no, aquí veiem que les coses estan funcionant cada vegada pitjor. Les mides que es prenen no són per activar el consum, són tot el contrari, no? I si no hi ha consum, desgraciadament la roda no gira. Aleshores, quin recolzament en rebeu de l'administració per impulsar el vostre sector? Poc. Tenim alguna petita ajuda que encara es manté per part de la nostra administració catalana, i el més mig encara per part de lo que seria l'Estat. Sí que es fan coses que ajuden, no? La setmana passada, el dia 13 de juliol, s'acabava la passarel·la 080, ens van convidar a estar a la passarel·la com a marques 360 graus Barcelona Fashion Brands, i vam participar 8 empreses catalanes, i vam fer una desfilada conjunta que va quedar molt maco i tal, i tot això va ser un tema que va portar a terme la Generalitat, el Consorci d'Artesania, Comerç i Moda de Catalunya, i això diguéssim que va ser una ajuda, perquè vulguis que no, una passarel·la a nivell internacional, surts als medis de comunicació, se'n parla de tu, i vulguis que no, és una publicitat. Per tant, ens va anar molt bé i estem agraïts de que ens convidin, i que esperem que l'any que ve ens tornin a convidar. A part d'això, poca cosa més, ara en aquest moment. Sí que venim d'èpoques on tot el que es demanava es donava, hi havia grans subvencions per fer qualsevol cosa. Aquest també és un problema,
perquè actualment no hi ha recursos, n'hem de ser conscients, vull dir, anar a demanar alguna que saps que no n'hi ha, doncs és que és una tonteria, i aleshores la gent està massa acostumada a que necessito diners, me'n vaig al banc aunque no els tingui a buscar-los, o me'n vaig a buscar un ajut per fer qualsevol cosa que se'm passi pel cap. Clar, tot això s'ha acabat, i nosaltres, les empreses, hem d'intentar tenir els nostres propis recursos, petits o grans, però amb els nostres recursos tirar endavant. I Roser, quina és la participació de dones en el vostre sector? A nivell de gerència, petit. A nivell de directora general, n'hi ha, però hi ha molts més homes. Jo no sé el percentatge, perquè et diria una quantitat, però podríem estar tranquil·lament entre un 80-20, 80 homes, 20 dones. El món de la moda és un món de les dones, i les dones tenen càrrecs importants a nivell de dissenyadores, patronistes, etc. No hi ha un apartat important, però la direcció general, o qui porta la batuta en aquest cas, n'hi ha poques, però de prestigi important, no? A casa nostra tenim la Carme de Naulover, tenim la Núria Bassi de Bassi, tenim la Marta Valls, que és la presidenta de la Corporació Empresarial Valls, i entre altres empreses està la que jo dirigeixo, Cóndor, i també està Punto Blanco, està l'Anna Peiró de Peiró Textil, ja en som unes quantes, no? Ja fem colla, no? Però, per exemple, la junta directiva de l'Associació del Clúster Textil i Moda de Catalunya, soc la presidenta i els altres vicepresidents són homes, i la junta està feta per homes. Aleshores, diries que la dona està integrada, plenament integrada en el vostre sector? Sí, en aquest sentit sí. El que passa que l'empresa tèxtil catalana històricament sempre ha sigut una empresa familiar, i aleshores d'avis o de terceres, quartes i hasta cinquenes generacions que estan al front de les nostres empreses, no? Llavors, clar, la família tradicional catalana i tal, si aquells senyors tenen que deixar alguna a l'empresa, doncs sempre prefereixen que la noia dissenyi i que el noi porti les comptes, no? És una mica lo tradicional, que també està canviant perquè no té per què ser. Tenim dissenyadors homes fabulosos i boníssims i espectaculars que ho fan molt bé, i tenim dones que són unes directives, unes executives estupendes. Llavors, vull dir, la història, però sí que si anem una mica cap enrere veurem què passa això, no? Cal d'anar treballant, no? Encara s'ha de treballar una miqueta més, sí. I com veus el futur del vostre sector? Jo el veig bé. Jo sóc una persona optimista de mena. Jo el veig bé. Jo penso que en aquests últims anys, doncs, des de que va començar la crisi forta, van haver empreses que desgraciadament ja no hi són, que van tenir que plegar, no van tenir prou recursos per tirar endavant, n'han quedat menys. Jo crec que ara mateix les que hi han, potser en caurà alguna més, però les que ja han passat el cop fort 2010-2011 i se n'han sortit i estan tirant, doncs jo crec que ja s'estan organitzant per poder continuar, no? S'ha d'exportar, hem de sortir fora. L'altre dia amb uns companys els deia, és que la paraula exportar és antiquada, ja no hem d'exportar, hem de ser internacionals. Les nostres, no multinacionals, perquè evidentment això és una altra història, però les empreses catalanes que ens dediquem al món de la moda hem de ser internacionals. Tu pots trobar un producte, un vestit, una jaqueta, uns mitjons de Cóndor a Tòquio, a Nova York, a Moscou, a Sud-àfrica, a qualsevol lloc. I hem de tenir aquesta mentalitat. Hem de pensar que a Europa, el viejo continente, està passant-les molt malament. Molt malament, i no som nosaltres sols, sinó la resta, no? La resta ho està passant malament, i hi ha països emergents que no, ho estan passant millor i estan creixent, allà hem d'anar a vendre. Ho fem bé, ho sabem fer molt bé, fem molta qualitat,
sabem de l'ofici, perquè hi ha moltes empreses com la nostra. Condor té 114 anys, va néixer el 1898, vull dir que nosaltres a casa nostra som encara 210 persones, vull dir que som pime, però som una pime ja una mica grossa, i en aquesta empresa nostra tenim gent de 60 anys que ja ha treballat tota la vida, que fa 30, i gent jove, enginyers joves que van com una moto. La mescla de l'experiència i la fortalesa o el dinamisme que té la gent jove, doncs fa un poti-poti que és fantàstic, no? Perquè aquí tothom acaba portant unes idees boníssimes, no? Hem d'esdevenir empreses que venguem fora de les nostres fronteres, i jo m'atreviria a dir que fora d'Europa, no? O sigui, intentar vendre també fora d'Europa. El nostre producte ven, ven perquè estem a Barcelona, i jo ara recentment, fa un mes, he tornat de Perú, que hem estat allà també per veure de muntar una màster franquícia amb uns inversors que estan interessats en muntar botigues nostres. Nosaltres aquí en tenim 5 i volem també muntar botigues a Amèrica del Sud i tal, i la gent deia, és que clar, Barcelona, o sigui, dir Barcelona, dir que Còndor és de Barcelona, dir que Còndor Barcelona, això ens fa vendre. És disseny, és elegància, és qualitat, és un plus, el ser de Barcelona ens dona un plus amunt, i això ho hem d'aprofitar, tot el que tinguem al nostre abast, els nostres productes, la nostra manera de treballar. Som gent molt sèria, complim normalment els terminis i tal, i intentar fer-ho a casa. O sigui, jo soc de les persones que no sé que és impossible, hi ha empreses que van tancar la seva fabricació, ho estan fent fora, i tot i que són empreses que van molt bé, no podran tornar una altra vegada a muntar-se aquí, però les que no hem marxat a fabricar fora i seguim fabricant a casa nostra, doncs hem de seguir insistint, i això també anirà molt bé perquè tindrem més recursos, no? Els tindrem més propers. Nosaltres no fabriquem res fora de Catalunya, ho fabriquem tot el més proper. Jo diria que fins i tot el més lluny que tenim del Maresme és Igualada, que fabriquem 4 cosetes a Igualada. Quan més a prop ho tinguem, més fàcil serà. La moda i el tèxtil ara mateix és d'avui per demà que canvia. Les necessitats dels nostres clients són en 24 hores, per tant has de donar un bon servei i has de tenir al teu abast la possibilitat de fer-ho immediatament, no? Tenir una forma de treballar molt diferent a la que fa uns anys s'havia proposat com a la bona, que era anar a fabricar a Àsia, no? Anar a fabricar a Àsia, grans quantitats de gènere, 3 mesos abans no arriba aquí, si t'arriba, perquè quan no és el barco necessita un mes i mig, la fabricació. Això ara no es pot, perquè no es pot tenir una fabricació tant. S'ha de fabricar cada setmana, el dia a dia, perquè si no després els estocs se'n mengen i les empreses van malament. I Roser, la internacionalització que comentes és potser la millor opció, l'única opció del sector? Ara mateix és l'única opció del sector. Les grans ciutats, ara parlo d'Espanya, les grans ciutats com a Barcelona, Madrid, Bilbao, Sevilla, etc., els nuclis comercials de les grans ciutats estan envaïts per les cadenes de botigues nacionals o internacionals. Tu te'n vas al centre de la ciutat, de qualsevol ciutat d'Europa, és igual que diguis Brussel·les, París, Londres, Madrid o Roma, i a tot arreu estan les mateixes cadenes de botigues venent el mateix producte, no? Les botigues multimarca, que era el nostre, diguéssim, fondo de comerç, que a Espanya teníem moltíssimes botigues, la botiga de barri, la botiga de proximitat, que nosaltres sempre diem, ha desaparegut al centre de les ciutats. Encara hi és en els barris, poc, perquè també la forma de desplaçar-te és molt més fàcil, i es manté a províncies.
es manté en aquest moment a províncies. Províncies funciona, els pobles d'arreu d'Espanya, que abans no tenien botigues i la gent dels pobles anava a comprar un cop al mes o un cop a l'any a les grans ciutats, ara ells tenen les seves pròpies botigues i això es manté. Aquí encara ens estem mantenint a nivell d'unes ventes més o menys raonables, però s'estan perdent els grans nuclis comercials, no? Aleshores, internacionalitzar-nos, sortir a vendre fora, quasi jo diria que ara en aquest moment és l'únic camí. I Roser, ens en sortirem, sobreviurem? Sí, jo crec que sí. Jo sóc optimista, jo crec que sí. Sí que és veritat que en el nostre sector, el sector del tèxtil, des de que jo vaig començar als 25 anys, quan vaig acabar els meus estudis i m'hi vaig posar, i fins avui, que dintre de poc em faré 55, sempre he sentit que aquest sector està en crisi. Vull dir, clar, es parla del finals del segle XIX i començaments del segle XX, quan va haver-hi la revolució industrial i a partir del tèxtil sobretot, doncs que a partir de llavors ens vam anar enrere i sempre hem estat en crisi. Evidentment mai hi ha hagut una crisi econòmica com la que estem sofrint en aquest moment, no? Això sí que és veritat i desgraciadament no tenim no sabem la grandària que té i quan s'acabarà. Vull dir, parlem de 5 anys, hi ha gent que diu 10, hi ha gent que diu 15, tothom té clar que no es tornarà mai a el que teníem 4 o 5 anys enrere, això en som tots conscients i ho han de ser-ho perquè això és així, però el món és molt gran. Vull dir, nosaltres hem de tenir una visió de gran angular, que jo els dic sempre a tothom, més gran, no mirem així, no, gran angular. Hem de tenir confiança en nosaltres mateixos primer, intentar ajudar l'administració, intentar no posar-los més mal de caps en els nostres polítics, que prou feina tenen. La gent ara està, els polítics són dolents i tal, bueno, no tots, n'hi haurà algú que no és massa bo i n'hi haurà d'altres que són boníssims, però que si no tenen al seu abast elements per poder solucionar les coses, doncs ho tenen, la veritat és molt difícil, no? Aleshores hem de ser nosaltres mateixos els que sortim de la crisi, particularment, fins i tot les persones particulars, no? Hem de buscar quina és la nostra manera de sortir-nos d'aquesta crisi. Les empreses, igual, ajuntar-nos, unir-nos. El sector tèxtil sempre ha sigut un sector molt individualista, molt d'empresa familiar. No li expliquem en aquest que això ho estem comprant més barat perquè si no ens copiarà o que no ens vegi el vestit aquest. Tot això ha passat a la història perquè evidentment internet i els medis que tenim avui en dia fan que et puguin replicar, ja no copiar, replicar exactament el que tu fas en 24 hores. Per tant, això de copiar-nos ja no... Si algú ho té al cap, doncs que s'ho tregui perquè és una tonteria. Sí que és cert que si ens ajuntem, si ens unim, si tots tenim més o menys les mateixes necessitats, entre tots fem pinya, podem anar més lluny. I tant. I aquesta és una mica la idea, no?, que tenim. Molt bé, Roser, doncs no sé si vols afegir alguna cosa més. Doncs moltes gràcies per haver-me convidat, sempre és un plaer. I res, donar una mica de coratge a les empreses del tèxtil i de la moda i als altres sectors que estaran en una situació no millor que la nostra. Perdó, i pensar això, sobretot que hem de ser optimistes, ens hem d'aixecar al matí amb ganes de treballar, amb ganes de fer coses, tenir la ment clara, que no ens envaeixi la pena i aquesta crisi que només pensem en això, no pensem una mica més en gran angular, què és el que podem fer. Segur que hi ha formes de fer coses per tirar endavant i esperem que si no venem aquí podem vendre fora i que la crisi aquesta passi el abans possible. Doncs gràcies, Roser, per acompanyar-nos. Esperem que tornis en un altre moment a explicar-nos més coses. Molt bé, gràcies a vosaltres. I a tots vosaltres i a totes vosaltres, doncs gràcies també per estar amb nosaltres i fins la propera. Una abraçada.
Hola, benvinguts a tots, benvingudes a totes a una nova emissió del nostre programa Converses al Cercle, en aquest cas el número 16. Continuem amb la ronda d'entrevistes amb representants d'entitats i col·legis professionals. Aquest grup d'empreses, no, ens trobàvem, i altres empreses que no van ser fundadores però sí que tenien les mateixes inquietuds que no teníem, diguéssim, una representació aquí a casa nostra, a Catalunya, no, per poder anar a parlar i per poder demanar i per poder ajudar d'alguna manera a lo que seria el nostre país, Catalunya, i també d'alguna manera els nostres polítics, no? I a partir d'aquí es comença a coure la idea, ho fem, com ho fem, no és el millor moment, estem en crisi ja profunda, no ens faran cas, i bé, la primera gran reacció, diguéssim, en el moment que tenim certes inquietuds, no? Nosaltres aquí a Catalunya no teníem una representació a nivell associativa com s'havia tingut antigament, que hi havia hagut el Gremi d'Indústria de la Confecció, tot això va desaparèixer, i per tant les associacions que hi havia a nivell patronal i de més eren associacions que sempre depenien de l'Estat, o sigui, de Madrid, no? Com era el FEDECON, que és la Federació de la Confecció, o l'Agrupació Espanyola de Generador Punt, que té la seu aquí i d'on nosaltres ja anem bastant de la mà, sí, perquè compartim la seu aquí a la Diagonal, i que també era, lògicament, també era d'àmbit estatal, no? Aleshores ens trobem professionals en els que intentem recollir el paper de la dona en els diferents àmbits professionals i les seves problemàtiques específiques. Avui tenim amb nosaltres una associada del Cercle, la Rosa Ramos, que és directora general d'Aratex, Còndor, que ho coneixereu més tots per la marca, i presidenta de l'Associació Catalana de Tèxtil i Moda. No vull dir-ho malament. No, és Associació Catalana del Tèxtil i la Moda, i nosaltres diem com a clúster Tèxtil i Moda a Catalunya, perquè realment el que hem fet a nivell associatiu és un clúster català amb tots els àmbits del tèxtil i la moda. Vull dir, no només la moda, sinó que també hi ha part de tèxtil que no és necessàriament tot moda. Gràcies per l'aclaració, Roser. Gràcies per acompanyar-nos i benvinguda. Gràcies. Explica'ns una miqueta més què és aquesta associació, aquest clúster, i amb quins objectius es va crear la vostra entitat, perquè ara no fa ni un any que... No, a l'octubre, a finals d'octubre farà un any. Sí que és veritat que el projecte es cou a partir de primers de l'any passat, del 2011, amb una quantitat petita, relativament petita, d'empreses catalanes, totes elles, del sector tèxtil i també del sector tèxtil moda. En total érem 14 empreses,